Benvolguts germans, benvolgudes les celianes i les celians. Cada any, la festa de Sant Josep ha estat una festa molt important per la nostra casa. Sant Josep és el patró de la nostra casa i del nostre institut. Tradicionalment, fèiem una gran festa on ens trobàvem totes les comunitats de Catalunya. El curs passat no va poder ser, però enguany, gràcies a la tècnica, podem acostar la nostra celebració de l'Eucaristia a totes les comunitats. Els germans d'aquesta casa sovint tenim present les nostres comunitats i obres educatives. I avui ens omple d'alegria compartir amb vosaltres la celebració de l'Eucaristia. Una salutació ben fraterna per a tots i totes i esperem poder retrobar-nos quan les condicions siguin més favorables. Comencem la nostra Eucaristia demanant a Déu per intercessió de Sant Josep la seva protecció. El cant d'entrada. Hem nascut en un poble, en un banc de llibertat, nascuts en el poble del Crist, marcats amb el do de l'Esperit, un poble que ens dona la fe i ens fa caminar amb esperança. Hem nascut en un poble, en un bany de llibertat, nascuts en el poble del Crist, marcats amb el do de l'Esperit, un poble que ens dona la fe i ens fa caminar amb esperança. Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Disposem-nos, germans, a celebrar aquesta Eucaristia en honor de Sant Josep, fent d'entrada l'acte penitencial. Cantem Jesús. Jesús, pastor de la humanitat, que el teu amor redreci els qui s'han perdut. Pietat, Senyor, i fes-nos retornar a la teva llar de pau. Tingues pietat. Jesús, pastor de la humanitat, que el teu amor gaudeixi els qui estan malalts. Pietat, Senyor, i fes-nos retornar a la teva llar de pau. Tingues pietat. Jesús, pastor de la humanitat,
que el teu amor perdoni tots els pecadors. Pietat, Senyor, i fes-nos retornar a la teva llar de pau. Tingues pietat. Senyor, Déu Totpoderós, vos confiareu a Sant Josep les primícies del misteri de la salvació. Concediu a la vostra Església, per intercessió de l'espòs de Maria, de ser fidel custodi d'aquest misteri i de dur-lo a la seva perfecció. Us demanem per Crist, Senyor nostre. Amén. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians de Roma. Germans, per la misericòrdia que Déu ens té, us exhorto a oferir-vos vosaltres mateixos com a una víctima viva, santa i agradable a Déu. Aquest ha de ser el vostre culte veritable. No us amotlleu al món present. Deixeu-vos transformar i renoveu el vostre interior, perquè pugueu reconèixer quina és la voluntat de Déu, allò que és agradable, bo i perfecte. En virtut de la gràcia que he rebut, dic a tots i a cadascú: no us tingueu per més del que sou. Tingueu una idea justa de vosaltres mateixos, assenyadament, sense ambicions, cadascun segons la mesura de la fe que Déu li ha concedit. En un cos hi ha molts membres i no tots tenen la mateixa funció. També nosaltres, que som molts, units a Crist formem un sol cos i som membres els uns dels altres. Tenim dons diferents segons la gràcia que hem rebut. Si és el do de profecia, exercim-lo d'acord amb la fe. Si és el do d'ensenyar, ensenyant. Si és el de servei, exercim-lo servint. Si és el d'exhortar, exhortant. El qui reparteix les almoines, que ho faci amb senzillesa. El qui presideix, que sigui sol·lícit. El qui fa obres de misericòrdia, que les faci amb alegria. Que l'amor no sigui fingit. Fugiu del mal, abraceu-vos al bé. Estimeu-vos afectuosament com a germans. Avanceu-vos a honorar-vos els uns als altres. Esforceu-vos a ser sol·lícits. Sigueu fervents d'esperit, serviu al Senyor. Que l'esperança us ompli d'alegria. Sigueu pacients en la tribulació, constants en l'oració. Feu-vos solidaris de les necessitats del poble sant. Practiqueu amb deler l'hospitalitat. Beneïu els qui us persegueixen. Beneïu i no maleïu. Alegreu-vos amb els qui estan alegres.
Ploreu amb els qui ploren. Viviu d'acord els uns amb els altres. No aspireu a grandeses, sinó poseu-vos al nivell dels humils. No us tingueu per savis. No torneu a ningú mal per mal. Mireu de fer el bé a tothom. Si és possible, i fins on depengui de vosaltres, estigueu en pau amb tothom. Estimats, no us prengueu la justícia per la vostra mà. Deixeu que actuï el càstig de Déu tal com diu l'Escriptura. A mi em toca de passar comptes, jo donaré la paga. Ho dic jo al Senyor. Més aviat, si el teu enemic té fam, dóna-li menjar. Si té set, dóna-li beure. Serà com si posessis brasa sobre el seu cap. No et deixis vèncer pel mal. Al contrari, venç el mal amb el bé. Paraula de Déu. Ves que ho sentin les muntanyes, digues-ho ben fort per tot arreu. Ves que ho sentin tots els homes, jo he vist el meu Senyor. Sempre que em sento feble, invoco el meu Senyor, dient, Déu meu, ajuda i mostra'm el camí. Ves que ho sentin les muntanyes, digues-ho ben fort per tot arreu. Ves que ho sentin tots els homes, jo he vist el meu Senyor. Sempre que em sento pobre, jo cerco el meu Senyor, dient, Déu meu, ajuda'm, ensenya'm a pregar. Ves que ho sentin les muntanyes, digues-ho ben fort per tot arreu. Ves que ho sentin tots els homes, jo he vist el meu Senyor. El Senyor sigui amb tots vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps, alguns de la gent que havien sentit parlar a Jesús deien: realment és el profeta que esperàvem. D'altres deien: és el Messies. Però uns altres responien: el Messies ha de venir de Galilea? No diu l'Escriptura que serà descendent de David i vindrà del poble de Betlem d'on era David? I no estaven d'acord entre ells. Alguns volien agafar-lo, però no van gosar. Els guardes tornaren als grans sacerdots i als fariseus que els havien enviat, i aquests els van dir: per què no l'heu portat? Ells els respongueren: ningú no ha parlat mai així. Els fariseus replicaren: vosaltres també us heu deixat enganyar? Qui de les nostres autoritats o dels fariseus hi ha cregut? Només hi creu aquesta gentussa condemnada d'ignorants de la llei. Un del Sanedrí, Nicodem,
Aquell que al principi havia anat a trobar Jesús preguntar: la llei permet de condemnar ningú sense haver-lo escoltat i sense saber què fa? Ells li respongueren: tu també ets Galileu? Estudia l'Escriptura i veuràs com de Galilea no pot sortir cap profeta. I cadascú se n'anà a casa seva. Paraula del Senyor. Estimats germans, aquí presents a l'Església de Sant Josep, estimats germans i germanes lassalianes via telemàtica que seguiu aquesta celebració joiosa avui en honor del Sant Josep. El papa Francesc, comentant aquest evangeli que acabem de proclamar a Sant Joan, ens diu: ningú no podia quedar indiferent enfront dels ensenyaments i la vida de Jesús. O el seguien eufòrics o el rebutjaven indignats. A mesura que aprofundia més en els seus ensenyaments i es comprometia més en el seu ministeri públic, es radicalitzaven les posicions enfront d'ell. Això és el que passa a les grans persones. Uns els segueixen i altres els volen eliminar. Aquest evangeli és un veritable retrat del gran desconcert que creixia dia a dia davant la persona de Jesús, sobretot el debat a la contradicció que suscitava entre els líders religiosos. Uns veien en Crist un profeta, uns altres no creien que el Messies pogués venir de Galilea. Uns volien agafar-lo, però no s'atrevien. Els grans sacerdots i els fariseus no podien suportar a ningú que reconegués l'autoritat de Jesús, tant en el seu ensenyament com en la seva actuació. Com que seguien pensant que Jesús era Galileu, no podien creure en ell. La fe només es fa palesa quan Nicodem confessa: Mestre, tu has vingut de Déu. Ahir i avui celebrem la figura de Sant Josep, espòs de Maria i pare tutor de Jesús infant. Josep no parla, però sap escoltar la paraula de Déu a través dels somnis. Tots tenim i hem de transmetre i hem tingut a la nostra vida un gran somni. Per nosaltres, les salians i les salianes, ha estat saber transmetre als infants i joves l'estimació i el servei a totes les persones amb qui compartim el nostre món, però sobretot els més necessitats. Quan veiem les imatges d'infants desnutrits, de mares abandonades amb els seus fillets sense casa, ni roba ni aliments, mentre al seu costat els poders del nostre món, en comptes d'ajudar-los, compren més armes i avions de guerra, destrueixen i incendien pobles i boscos habitats pels pobres del nostre món. Què ens fa pensar en tot això? El nostre món necessita un canvi de mentalitat. Ha de complir el somni de Luther King, on els xais i les feres habitaran en un mateix món, quan les armes es convertiran en arades per treballar als camps i no hi haurà més guerres, ni fam, ni pandèmies en el nostre món. I aquesta és la nostra feina, mestres i educadors dels joves i infants, que seran el dia de demà els que governaran els destins dels nostres pobles i de la nostra terra. Per arribar a aquest punt, s'obren les paraules i falten cors més grans i generosos, com els dels nostres patrons, avui Sant Josep, amb la Mare del Bon Jesús, la Verge Maria, i per descomptat, germans, les salians i les salianes, també amb la intercessió de Sant Joan Batista de la Salle. Continuem sense defallir en aquesta tasca tan primordial de la promoció del bé i del rebuig de tota classe de corrupció. I inculquem a les famílies i escoles aquesta lluita contra la impunitat dels que haurien de ser els custodis i defensors són malauradament els botxins sense escrúpols dels pobres habitants de la nostra terra. Com hem resat en el Salm, que Déu sigui l'escut que ens protegeixi, el Salvador dels rectes de cor. Amén. Que així sia.
les pregàries. A la festivitat de Sant Josep, amb la mateixa fe i esperança que ell va viure, preguem Déu, el Pare de tots, preguem tot dient: escolteu-nos, Senyor. Preguem per l'Església, que és la casa del Senyor. Preguem perquè tots visquem el goig de tenir Déu per Pare i ens sentim de veritat germans els uns dels altres. Preguem al Senyor. Tots alhora us ho demanem, escolteu el nostre clam, Senyor. Infants i joves que Déu ens encomana. Preguem al Senyor. Tots alhora us ho demanem, escolteu el nostre clam, Senyor. Els joves, pels nostres postulants, pels joves amb discerniment, que estiguin oberts a la crida de Déu per tal de respondre amb generositat si ell els crida a dedicar la seva vida sencera al servei de l'Evangeli i de l'Església. Preguem. Tots alhora us ho demanem, escolteu el nostre clam, Senyor. Preguem per totes aquelles persones que passen moments difícils en aquests temps de pandèmia, problemes de salut, econòmics, de treball, que trobin en nosaltres el suport i l'amor sincer per anar endavant. Preguem. Tots alhora us ho demanem, escolteu el nostre clam, Senyor. Escolteu, Pare, les pregàries que us hem presentat per intercessió de Sant Josep i feu que sapiguem imitar les seves virtuts amb el vostre ajut i la vostra gràcia. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Preguem també per tots els germans i les celianes i familiars difunts. Recordem els que ens han deixat en aquests 2 anys que no hem pogut fer la trobada anual en el nostre cementiri. Els germans Antonio Vallejo, Antonio Martínez, Gumersindo Maestro, Severino Blanco, Josep Ximenos, Antoni Barbal, Alnot Alemany, Isidre Eloi, Jordi Fernández Alós, Jaime Gené i Jaume Mas. Que el Senyor els aculli com estels en el cel, vetllin per la missió educativa lasseriana. Preguem. Tots alhora us ho demanem, escolteu el nostre clam, Senyor. Per tots nosaltres, reunits en la capella d'aquesta casa o units gràcies a internet, per tots els que estimem, que sentim sempre que el Senyor camina amb nosaltres. Preguem. Tots alhora us ho demanem, escolteu el nostre clam, Senyor.
Voleu seguir aquesta petita pregària que tenim en el full. Les mans obertes davant vos, Senyor, el pa de cada dia. Les mans obertes davant vos, Senyor, i el vi de l'alegria. Us beneïm, Senyor, Déu de l'univers, per aquest pa i aquest vi que hem rebut de la vostra bondat, que són fruits de la terra i del treball dels homes. Us els presentem perquè es converteixin per nosaltres en pa de vida i en beguda espiritual. Pregueu, germans i germanes, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Us preguem, Senyor, que així com Sant Josep, amb un amor de pare, va servir el vostre fill, nascut de la Verge Maria, també nosaltres puguem servir el vostre altar amb puresa de cor. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt als cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari. És el nostre deure, la nostra salvació. Senyor, Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre en tot lloc us donem gràcies i que en aquesta solemnitat de Sant Josep us cantem lloances, us benim, us glorifiquem, ja que ell fou l'home just que donareu la Verge Mare de Déu per espòs. Ell, el servent fidel i prudent, que posareu al cap de la vostra família, perquè fes de pare del vostre fill unigènit, concebut per obra de l'Esperit Sant, Jesucrist, Senyor nostre. Per ell els àngels i tots els estols celestials celebren unir la vostra glòria, compartir la mateixa joia. Us preguem, doncs, que ens deixeu juntar les nostres veus a les d'ells per lloar-vos humils tot dient. Sant, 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 sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosanna dalt del cel. Beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna dalt del cel. Beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna dalt del cel. Vos sou realment sant, Déu i Pare nostre, i amb rous canta lloances tot l'univers creat, perquè pel vostre Fill Jesucrist nostre Senyor, i amb el poder de l'Esperit Sant, doneu vida a totes les coses i les santifiqueu, i no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti el vostre nom en oblació pura. Per això us supliquem al Pare que santifiqueu pel vostre Esperit aquestes ofrenes que hem presentat per ser consagrades, perquè es converteixin en el cos i la sang del vostre Fill Jesucrist nostre Senyor, que ens confià la celebració d'aquest sagrament. Ell mateix, al vespre en què el va enterrir, prengué el pa i donant-vos gràcies i benint-vos, al partir i al donar als seus deixebles tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos, entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i donant-vos gràcies i beneint-vos, al passar als seus deixebles tot dient: preneu i beveu-ne tots,
que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Aclameu el misteri de la redenció, Salvador del món. Per això, Pare, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre Fill, de la seva admirable resurrecció i de la seva ascensió al cel, mentre esperem el seu retorn, us oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mireu l'ofrena de la vostra Església, reconeixeu la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos que els que rebem el cos i la sang del vostre Fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Que ell faci de nosaltres una ofrena eterna, a fi que obtinguem en herència amb els vostres escollits, en primer lloc amb la Verge Maria, Mare de Déu, en Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols, els màrtirs i amb tots els sants que sempre ens ajuden amb la seva intercessió. Us preguem, Senyor, que aquest sacrifici de reconciliació dugui a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu la fe i la caritat la vostra Església, que encara preguen a la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Francesc, el nostre bisbe Joan, amb els altres bisbes, preveres i diaques i tot el poble que us heu redimit. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu els vostres fills dispersos pel món. Els nostres germans difunts hem pregat per tots aquells que han anat a la casa del Pare aquests 2 últims anys. Preguem especialment pel germà que ens ha deixat, el germà Mas que ens ha deixat, i tots els que han sortit d'aquest món a la vostra amistat, amateu-los al vostre regne. Allà esperem retrobar-nos amb ells, saciar-nos per sempre la vostra glòria, per aquell Senyor nostre, pel qual vos concediu al món tots els béns. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, a la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria, pels segles dels segles. Amén. Preguem. Tal com ens va ensenyar el Senyor, demanem al Pare, el pa de cada dia per tots aquells que no en tenen, per tots els germans del nostre món que sofreixen, perquè toqui el cor dels poderosos que els puguin ajudar i converteixi les armes en ajudes humanitàries. Diem tots junts: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Faci la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem en tentació. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals. Feu que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols: us deixo la pau, us dono la meva pau, no mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar, vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. I que la pau del Senyor sigui sempre en tots vosaltres. I amb el vostre esperit. Germans, germanes, desitgem-nos la pau del Senyor ressuscitat. Cantem. Que sigui la pau. Que sigui la pau la casa de tothom. Que sigui la pau la casa de tothom. Que guia l'Esperit la nostra raó
cantem tots junts ben fort, que sigui la pau la casa de tothom. Mireu l'anyell de Déu, mireu el que lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne, treu a casa meva. Adéu. El cos de Crist. el full tenim el cant per després de la comunió. Ho fem amb aquest convenciment de que el Senyor està amb nosaltres, ben present en el nostre cor. Que la teva mirada sigui neta com la d'un infant, que la teva paraula sigui portadora de bondat, que la teva veu proclami pau, justícia i veritat, i aprèn a viure en llibertat. No tinguis por, jo sóc amb tu per sempre, vine i segueix-me. Amic, no tinguis por, que les teves mans siguin mans amb unes altres esteses, mans entrellaçades, obertes, mans unides, fortes, atentes,
que les teves mans no es tanquin al que és just i necessari. I aprèn a viure en llibertat. No tinguis por, jo sóc amb tu per sempre. Vine i segueix-me, amic, no tinguis por. Que la teva ruta sigui caminada compartida. Que la teva ruta sigui caminada esperançada. Que la teva ruta guanyi pas a pas noves trobades. I aprèn a viure en llibertat. No tinguis por, jo sóc amb tu per sempre. Vine i segueix-me, amic, no tinguis por. Que la teva vida sigui vida entregada i il·lusionada. Que la teva vida valgui, sigui viscuda i no gastada. Que la teva vida sigui un gran sí i acció de gràcies. I aprèn a viure en llibertat. No tinguis por, jo sóc amb tu per sempre. Vine i segueix-me, amic, no tinguis por. És ara el moment de donar gràcies. I volem donar gràcies a Déu. Gràcies per tants favors rebuts. En primer lloc, volem donar gràcies a Déu pel testimoni de Sant Josep, persona treballadora, silenciosa, discreta, que sempre va estar atent a les necessitats de Jesús i de Maria. També volem donar gràcies a Déu per la nostra vocació d'educadors i educadores. Sempre hem trobat en Sant Josep un exemple, un model d'acompanyament i de respecte. També volem donar gràcies a Déu perquè, ni que sigui telemàticament, hem pogut celebrar tots junts l'Eucaristia. És en la paraula i en la taula del pa de vida compartida on trobem les forces per seguir dia a dia amb la nostra vocació lassaliana. I també ens donem gràcies els uns als altres per sostenir-nos mútuament, per ajudar-nos mútuament, per ser conscients que vivint la vida fraterna en comunitat som llavor del regne present entre nosaltres. I també donarem gràcies a Déu per l'Àxel, per l'Aida i per al Miquel, joves que aquest matí han fet possible que arribem tant de bé i amb tanta qualitat a totes les comunitats. Gràcies a tots.
Preguem. Senyor, ens heu saciat amb l'aliment d'aquest altar a la vostra família que celebra plena de goig la solemnitat de Sant Josep. Protegiu-la i conserveu-la sempre amb els vostres dons. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Que aquesta celebració ens empenyi, tal com demana el papa Francesc, que va convocar aquest any de Sant Josep, a implorar la intercessió i imitar les virtuts del que és patró de tota l'Església. Germanes i germans, anem-nos-en en pau. Donem gràcies a Déu. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Anem. Joan Baptista va escoltar la teva veu, va escollir tornar-se pobre com els nens, va deixar la seva casa, va deixar la seva gent, va somriure i amb ell va somriure el cel. Amb la Salle el camí ha començat, un camí on estem molts, també hi ets tu. Ets apòstol de la joia, de la fe i de l'amistat. Ets el signe de la vida com Jesús. A les nostres mans està l'esperança de la Salle, un missatge per la terra, una veu pel món. Som una flama d'amor, testimoni que no calla, una estrella que il·lumina com el sol.